Buenas. Bueno, a veure, un bon partit. La veritat és que hem estat molt bé en defensa. Ens calia un partit d'aquest tipus per refer-nos de la derrota de la setmana passada. La veritat és que l'havíem preparat molt bé i llàstima que al final s'hagi decantat a favor d'ells. Hem tingut les nostres opcions, sobretot a la tercera part, i no les hem sabut materialitzar. Ells s'han trobat amb dos gols, el 3-4 i el 4-4, amb un despiste defensiu a la jugada d'home de menys, i l'altre amb una sortida al contraatac d'ells, que el jugador de Terrassa passa per sobre del nostre i bueno, l'àrbitre no, la veritat és que no, segurament que no ho ha vist, però li treu un avantatge suficient com per fer l'empat. A partir d'allà ells han vingut amunt i nosaltres hem estat fallant fins que hem fet el 5-6 i al final hem tingut opcions d'empatar, però bueno, no. Els pals i potser les males decisions no ens han ajudat. Ara sobretot ens hem de centrar en el partit de Copa de divendres que ve i donar-ho tot i preparar bé el partit amb la il·lusió que fa jugar-la a casa. Vale, moltes gràcies.